De nou a Tele7, 7 de notícies, el torn de la informació meteorològica. Vicenç Cartanyà, per últim cop, bona nit. Toni Soler, per primer cop, vés a cagar a la via. Perdonin, és l'últim dia i a mi les despedides m'agafa per fer brometes. El temps. La setmana ha estat plujosa, però aquestes pluges no són més que una goteta en comparació amb la gran hemorràgia aquàtica que s'acosta. Per sort no afectarà la major part de Catalunya, veiem-ho al Meteosat. Aquesta D vol dir depressió i correspon a una borrasca que s'està formant sobre l'illa de Menorca, amb epicentre a Mahó. La tempesta començarà de forma imminent i durarà fins a finals d'agost, per allà a Sant Agustí. Dos mesos de tenebre, una llàstima per tots aquells que pensaven disfrutar de Menorca aquest estiu. Per cert, si volen anul·lar reserves, el telèfon de la Delegació Balear de Turisme és aquest que veuen sobreimpressionat. És cert que el senyor president Aznar s'ha quedat sense vacances. Ell pensava anar a Menorca, però la borrasca no li permetrà. Es coneix que Déu Nostre Senyor no és del PP, cosa que jo, sincerament, no hauria dit mai. El president haurà de buscar un destí alternatiu, o sigui que si vostès viuen a la costa ja poden anar tancant portes i finestres que igual el seu bigoti i a volta pel seu barri. El que és segur és que a la resta del país hi haurà un sol d'aquí t'espero. Aquí tenim el mapa de símbols. Sol a tot Catalunya, sol a València, tramuntana a l'Empordà i boires matinals a Ponent. Ja ho veuen? Molt, molt original. Bueno, fins aquí el temps. Avui és l'últim temps de la temporada i els vull dir a tots, davant del Soler, lo Novell i la nena, que per mi ha estat motiu d'orgull i satisfacció informals des d'aquí. Com que espero tornar al setembre amb el programa, els desitjo un bon estiu i els dic a revere. Però, per si les mosques, per si resulta que no mos renoven el programa, em permeto una salutació final. Me cago en la direcció de Tele7, amb el Consell d'Administració de Tele7, amb la Junta d'Accionistes de Tele7 i em cago també amb les famílies respectives. Per això només amb el cas que no mos renovin el programa, queda clar. Fins aquí el temps. Jo ja estic, eh? Gràcies, Vicenç Cartanyà, per aquesta demostració de sinceritat que segurament serà molt apreciada en la teva pròxima feina, vull dir. I acabem ja, acabem una notícia d'última hora que fa referència al govern central. Perdó, ha patat un focus que estaven desmuntant, nois. Bé, sort que no hi ha ferits. Dèiem que hi ha una notícia d'última hora que fa... Estan desmuntant una part del decorat. Ja acabem, un moment de res. El govern central acaba de decidir... Això és l'altra part del decorat. Bé, millor que deixar-nos de notícies d'última hora i acomiadar ja aquest informatiu. Això és tot, gràcies per veure'ns i si volen estar més informats, estiguin atents als butlletins de Ràdio 7. I a través d'internet, Gràcies i bona nit. Bona nit i gràcies.